Les 12:33, seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Els que us acabeu d'incorporar, benvinguts, benvingudes al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Anem a parlar nostra secció de noves tecnologies i una temporada més tenim amb nosaltres el Carles Roca, senior manager de Seidor Open Trends. Aquí tenim aquí els estudis. Bon dia. Bon dia, Carles, què tal, com estem? Estupendo, molt bé. Aquí preparats per parlar d'innovació una vegada més, una doncs temporada sí. més. Doncs sí, sí, sí. I a mi doncs, m'ha sorprès que d'entrada, per parlar d'innovació, em parlis de Mario Draghi. Però dic, a veure sí, què és el que ens explica. O Super Mario. Super Mario Bros, no? Sí, sí, a veure, mira, jo la veritat és que tenia un altre tema preparat per parlar avui, que eren les 50 apps més utilitzades arreu, no? Perquè és un tema bueno, que ens afecta a tots. Però en veure que la xarxa s'ha parlat bastant, o està, sobretot a la LinkedIn i xarxes professionals se'n parla, no?, de l'informe sí. Draghi, potser una mica de rasqui, perquè la veritat és que és un totxo bastant contundent en quant a informació, però està molt ben fet i molt ben preparat i porta alguna de les claus, diguéssim, per la supervivència econòmica de la Unió Europea, que és una cosa que, jo insisteixo, perquè ja vam fer un programa al voltant de les eleccions europees, la importància que tenen, però considero que és un tema cabdal. I conèixer bé què hauria de fer Europa a nivell de llista de tasques, doncs és algo que jo bueno, crec que és de l'interès de tothom i per això he canviat de tema en l'últim moment. No? Cap problema. Sempre estem a temps a parlar d'apps, no? Sí, sí, sí. si et sembla, comencem parlant d'aquest informe. Què és això? Ben bé. Doncs bé, això és un informe que li va encarregar la Ursula von der Leyen al Mario Draghi, que, bueno, Mario Draghi havia sigut ministre d'Economia, és un economista super reconegut a nivell internacional i, bueno, Italia, i ministre i primer ministre d'Itàlia, no? Uh-huh. Sí, sí, Itàlia, efectivament. I, bueno, ja és una persona gran, vull dir, ara no sé si té 70 i pico anys, aproximadament, no sé quants anys té, però vull dir que ja té força experiència. I se'l reconeix com la persona responsable que va salvar l'euro a la crisi financera del 2008. Vull dir que una mica de prestigi sí que té, no? Uh-huh. I, bé, podria ser discutit si ho va fer d'una manera o una altra i això què va representar, però estem aquí. Si l'euro s'hagués desfet en aquell moment, doncs crec que estaríem en una situació econòmica bastant pitjor de la que estem ara. Que no és que sigui bona del tot, com es posa de manifest amb aquest informe, no? Però bastant millor de la que podia haver sigut. Llavors, bueno, aquest informe li encarreguen per mirar quines línies mestres hauria de seguir la Unió Europea en temes econòmics i sobretot en termes d'innovació, de canvi, per retallar una mica el gap de competitivitat que tenim de manera global amb la Xina i els Estats Units, no? I, bueno, és un informe que parla de moltes coses i algunes no tenen a veure amb la innovació purament, però diguéssim que és un informe de pla d'acció, d'anàlisi de la situació i recomanació de possibles accions a prendre. Algunes en l'àmbit domèstic, també, o sigui, no sí? només a nivell macro. També està a les nostres sí. mans, Sí, també. Molt bé. Quins són els aspectes més rellevants, sobretot pel que fa a tecnologia, no?, que trobem en aquest informe? Sí. Doncs mira, el primer aspecte que es tracta de manera contundent és la bretxa de la innovació tecnològica, no? O sigui, hi ha una distància molt bèstia entre com innova els Estats Units o com innova la Xina, i no només en termes absoluts, en quants calés s'inverteixen, sinó de la forma amb la que es fa, no? I la mostra està que si nosaltres comparem, i és una de les dades que surten entre l'informe, amb com estàvem fa 20 anys, l'any 2003, que sembla que era abans d'ahir, no? Però no, han passat 22 anys, pràcticament, amb referència a la situació actual, doncs veurem que en aquests moments les 50 empreses tecnològiques més grans no són europees. Val? Això és un problema. És un problema perquè abans, quan la indústria tenia un pes molt gran a l'economia, però avui en dia l'economia està bastant terciaritzada, això no vol dir que tothom fem de cambrers, però o sigui, això també inclou totes les feines que tenen a veure amb tecnologia o amb integració de sistemes, amb comunicacions i amb, bueno, amb moltes coses, i amb la producció de productes tecnològics, de serveis, doncs és un pes supercontundent a l'economia. Doncs les 50 primeres empreses per capitalització, és a dir, pel tamany que des d'alguna forma tenen, es veuen a la borsa, no? Doncs no són europees. Això és un problema. És a dir, si fem la compte ràpida, Google no és europeu, Amazon no és europeu, IBM no és europeu. Clar, hi ha una dependència bastant important d'aquestes empreses, sobretot en àmbits com el cloud computing i tot això,
doncs resulta amb la producció d'intel·ligència artificial, perquè el cloud i la intel·ligència artificial doncs, bueno, tenen un grau de coincidència bastant important, doncs cap d'aquestes és bueno, anava a dir espanyola, per suposar que espanyol, menys encara, perquè no, està dintre d'Europa. No som tan agosarats. Estem dintre d'Europa, no? Demanem ja que sigui europea. Exacte. Ni tan sols això. Ni tan sols això. Llavors, clar, aquí tenim un problema de competitivitat. Amb el sector de l'automòbil no ens passava això, no? O sigui, tenim la Volkswagen, tenim la Renault, tenim tenim la Fiat, vull dir, bueno, la Fiat ja és una mica General Motors, no? Però, sí. Però bueno, o sigui, amb automoció encara, doncs estem bé. I no del tot, perquè un altre dels punts que tracta aquest informe també és el tema de la descarbonització, i en cotxe elèctric doncs no hem fet els deures, o sigui, també anem superretreçats, no? Uh-huh. Aquesta és una, no?, lo de la competitivitat a nivell de la bretxa tecnològica, no? Després, l'altre tema és la manca de dinamització empresarial, sobretot perquè aquí hi ha poca cultura emprenedora, o cada vegada n'hi ha menys, no? O sigui, Catalunya, que sempre havíem, entre cometes, fardat de que érem uns tios emprenedors, no?, i sempre estem enrere d'inventar coses i portar coses noves, doncs això també ho hem perdut. O sigui, ens hem, bueno, no sé les causes, aquí tampoc en parla, però sí que d'alguna manera el que és la regulació a nivell econòmic, aquí a Europa està molt fragmentada a nivell país i a nivell local, uh-huh. I això impossibilita que les empreses escalin ràpid. I això és una cosa, un avantatge que tenen els xinesos i que tenen els americans, que és que si un producte funciona bé localment, de cop i volta, pum, pot funcionar a tot un territori de 350-500 milions d'habitants sense cap problema. Però, en canvi, aquí a Europa, no, espera't un moment, que és que a Bèlgica hi ha una altra regulació diferent d'aquest tema, diferent a la que tenim, ja no a Espanya, sinó a Catalunya. Yeah. I això és un problema, no? I, bueno, això és una de les coses. L'altre punt és la intel·ligència artificial i les tecnologies emergents, no? És un factor crític. L'educació i les competències digitals, que aquí n'hem parlat alguna vegada, no? De què hauríem de fer, què hauríem d'estudiar i com ho hauríem d'enfocar. La descarbonització i la competitivitat, no? Que és com buscar una mica l'equilibri entre l'ecologia i l'economia, no? Doncs, ostres, és curiós, ho vam parlar quan vam veure aquell tema de la Unió Europea, dels temes de contaminació. Sí. Doncs que sembla mentida, però que els xinesos fan els deures i contra tot pronòstic, i resulta que Europa va superendarrerida, no?, sobre això. I la dependència tecnològica i també de seguretat. I ojo amb això, perquè és veritat que quan vam parlar del tema de les eleccions europees, l'ultradreta insistia molt sobre aquesta qüestió del tema de la defensa i tal. Però el Mario Draghi no diu exactament que ens hagin de posar seriosos des d'aquest punt de vista de la defensa, però sí que considera que hauríem de tenir una certa independència a nivell de defensa, no? És a dir, que Europa fos capaç de defendre's ella sola davant de les amenaces internacionals que pugui rebre. Uh-huh. I això no només implica, doncs, no, o no implica necessàriament sortir-se'n de l'OTAN, sinó que implica que tu siguis autònom i que potser et posis a produir tancs, i els tancs que produeixes, doncs, que no tinguin 25 especificacions diferents dintre d'Europa. Això vol dir que si tu fabriques un tanc A i li vols ficar a la torreta de B, és incompatible. I això per què es fa? Es fa justament per una qüestió de defensa, perquè si l'enemic et captura, això no ho diu el Mario Draghi, és una aportació que acabo de ficar aquí a la cunya, però si tu trobes a una situació de que l'enemic doncs et troba el teu armament, no? Doncs el podria fer servir sempre i quan tingui recanvis. Clar, si no té recanvis, l'armament de seguida no és útil, no? Doncs clar, es fan les especificacions diferents justament per això. Però Europa hauria de ser capaç de col·laborar, igual que ho va fer amb l'àmbit de l'aviació, no? I avui dia tenim Airbus, que és pràcticament, no sé si és la primera empresa mundial o no, però bueno, si diguéssim que de les tres liderats que tenen el lideratge de producció d'avions, aquesta és una, doncs hauríem de seguir potser el mateix exemple, no? Amb el tema de la defensa, no? I bé, bueno, doncs aquests són una mica els punts on treballa, no? En concret, no? Suposo que a banda de situar en el mapa, no?, tota la problemàtica que tenim actualment i el per què, no?, Europa no està al capdavant en àmbits com, per exemple, el que comentaves, no?, el de la tecnologia i de sí. més, suposo que també fa algunes recomanacions, no? Doncs, és a dir, posa fil a l'agulla per donar una mica de pauta i poder, sí. si els governs volen, anar cap a aquest camí. Sí, per descomptat, no? O sigui, per exemple, amb aquests temes de bretxa digital, doncs parla de que amb aspectes d'investigació, per exemple, de la intel·ligència artificial, que és un dels capítols,
diu clarament que clar, la intel·ligència artificial es basa en casos d'ús, no? És a dir, per exemple, si nosaltres ara que estem aquí en un mitjà de comunicació, diguéssim, com podem millorar doncs, la tecnologia de separació de les pistes d'àudio d'una gravació històrica que tenim de l'alcalde de l'any 1929, vale? I volem netejar el so i tal. Bueno, hi ha eines per fer-ho d'intel·ligència artificial. Clar, si Espanya es posa a investigar sobre aquest tema, vale? Igual gasta tots els seus fons sobre aquesta qüestió, no? Però si... I paga una subvenció perquè això sigui i quedi un cas d'ús programat i a la lliure disposició de les empreses espanyoles un codi lliure, per dir-ho d'una manera, no? Bueno, doncs, si tu fas el mateix, però a tota Europa, i es van fent casos d'ús i els poses a disposició de les empreses europees, entre tots podem guanyar competitivitat. Si aquesta inversió la fem trossejada i cada país fa la seva, o cada ajuntament fa la seva, per dir-ho d'una manera, doncs el que passarà és que no farem res en condicions i també tindrem una pilassa de coses que són coincidents, no? O sigui, haurem gastat els calés pel mateix tema, no? Llavors, bé, o sigui, hem de ficar el focus en aquesta línia, no? És a dir, en concentrar les inversions i fer una mena de plan Marshall, com es va fer a la Segona Guerra Mundial, però per apostar per la tecnologia, per recórrer aquest camp perdut. I aquí hi ha una explicació boníssima que dona el Mario Draghi, que és el tema de la productivitat, no? Aquí és veritat que els partits d'esquerres moltes vegades diuen això de la productivitat, sempre s'han passat i esteu amb aquest rotllo, A veure, una cosa és quantes hores treballes i quan... i que els americans, de fet, treballen més que els europeus, vale? Una mica més, no gaire més. Però l'altre tema és el valor de la feina que tu fas quan genera. Clar, si jo treballo en una empresa de 30 empleats i prenc una decisió, les decisions, i em paguen per prendre decisions, les decisions que prenc és de generen un valor de lo que és la capacitat de producció d'aquesta empresa de 30 empleats. Vale? Però si tinc una empresa de 5.000, vale? El valor que genero és molt més gran. Però el mateix quan fabrico un producte. Si fabrico un producte i la meva innovació la puc aplicar en un mercat de 350 milions, no té el mateix impacte que si faig un producte i el serveixo en un mercat de 25 milions d'habitants. Doncs això també és un terme de productivitat, no? És un terme del valor que generes. No? Sí, sí. I aquí, respecte dels Estats Units, pues estem molt, molt enredarits. O sigui, i la mostra està que el producte interior brut és un 30% inferior a preus constants, que vol dir, és a dir, traient la inflació del càlcul de lo que era el 2003, no? O sigui, és per estirar-se dels cabells, no? Llavors, aquesta és una d'aquestes recomanacions, no? L'altra és el tema de la desregularització o la regularització més centralitzada, vale? Nosaltres, què passa? Que hem posat mesures proteccionistes a tot arreu, vale? Però la mostra aquesta setmana mateix, per exemple, va sortir el director general de Cupra i va dir, home, ja està bé que nosaltres ens posem i ens defensem a nivell europeu, el nostre mercat interior, per defendre les nostres empreses. Però resulta que nosaltres volíem fabricar un cotxe a part a la Xina també per poder vendre aquest cotxe allà. Si resulta que hem fet un projecte des d'aquí i ara ens dieu que no... és a dir, poseu traves també als xinesos, tindrem un problema perquè nosaltres no podem vendre els cotxes nostres en el seu mercat. Llavors, clar... potser Europa pensa en diferent de com pensa el director de Cupra o el general de Cupra, però el Pedro Sánchez el primer que pensa és en defendre els interessos de les empreses espanyoles. Llavors, igual, el Pedro Sánchez no pensa igual que pensava en Europa. No? Llavors, què passa? Que comencem a fer regulacions locals, no? I una mica... Jo no dic en aquest cas, perquè clar, en aquest cas també ho penses, dic, home, potser sí que hauríem d'ajudar les nostres empreses o les que generen els postos de treball aquí, no? Però clar, amb una òptica macro, sí que cal que hem de tenir menys regulació local i més regulació global i ben pensada i ben defensada, no? Perquè no crec que tingui el mateix poder Pedro Sánchez negociant amb el president de la Xina que la pugui tenir la Ursula von der Leyen, saps? O sigui, jo crec que és una mica per aquesta línia, no? També aboga perquè el mercat de les telecomunicacions s'inverteixi molt més amb el que serien les xarxes i les fibres òptiques, no? Aquí, o sigui, és una vergonya, inclús a Catalunya, que nosaltres tinguem pobles on encara la fibra òptica no ha arribat, vale? Llavors, si estem predicant que la gent pugui teletreballar, que tinguem un equilibri territorial i tot això, resulta que no ho fem
i estem tots aquí pilotonats pagant uns preus de la vivenda bestials perquè no hi ha prou tampoc oferta de vivenda, no? Llavors, perquè un país es desenvolupi, clar, diu, home, potser s'ha de desenvolupar més xarxa, no? Que a vegades ens calen els exemples, no? Perquè, oh, és que la xarxa, i a mi què? Si jo amb la DSL ja faig, bueno, si la DSL arriba, però si tu necessites una empresa i necessites vídeo, doncs ho sento molt, però amb la DSL no funciona el vídeo streaming. Llavors jo no puc anar a teletreballar. I qui dic teletreballar diu muntar una empresa o el que sigui, fora o de manera més distribuïda, no? El senyor que ven formatges i que fabrica formatges al Berguedà, doncs resulta que no té prou comunicacions, no? I si no té una línia directa d'àudio o de vídeo via ràdio, doncs no té solucionat, no? Doncs aquest és un exemple estúpid, no? O tonto, però que demostra que calen les infraestructures de 5G i de telecomunicacions molt més àmplies i que la Xina i els Estats Units, doncs això, estem molt més avançats, no? Però no només això, també ens dona recomanacions de molta mena, no? També l'àmbit educatiu, amb el foment de la innovació i diguéssim que és que no vull utilitzar la paraula anglesa, però diguéssim que quan tu fas una startup, les startups s'han de guiar, vale? I després no només s'han de finançar. I després s'ha d'aconseguir que escalin ràpides, no? Perquè quan tu fas una innovació, la gent té la mania de copiar-te les idees. Llavors, quan més ràpid ho fas, doncs és la manera de que la teva companyia vagi una mica més ràpid, no? I, o sigui, escalar per una startup és fonamental. Doncs aquí hem de posar també molts esforços en fer que les startups europees es transformin en grans empreses perquè el tamany mig de l'empresa també sigui superior, que comparativament amb els Estats Units estem també per sota, no? Els Estats Units, les empreses grans, són molt, molt més grans, les mitjanes també són més grans que les mitjanes espanyoles o europees, i les microempreses, bueno, són microempreses, no? Però ells, proporcionalment al pes total, tenen menys microempreses de les que tenim nosaltres, no? O sigui, nosaltres els catalans tenim una afició per fer microempresa, però tremenda, no? Però, clar, i això està molt bé, eh? O sigui, diu molt de nosaltres, però això és insuficient per competir a escala mundial i ens hem d'espavilar moltíssim, no? Parlaves abans, no?, de l'educació com un pilar fonamental i en aquest sentit també fa recomanacions, no?, l'informe en matèria de formació i d'educació. Sí, això és un tema important. Poder és un capítol que en general a nivell empresa doncs ens preocupa menys, però a l'hora d'assessorar els fills ens preocupa molt, no? Jo ara també estic amb aquesta etapa, no?, d'assessorar els fills, de no vull fer biologia perquè em sembla un pal, no? I dic, què vols fer? Llatí. Dic, bueno, a veure, reflexionem, no? No, dic, jo vaig tenir una etapa també, jo vaig fer econòmiques, però després vaig estudiar una mica humanitats, m'agrada molt aquest món, no? I em dedico a la tecnologia. Llavors tinc una mica d'una situació mental amb la qual no sé si ets de triar, recomanar-li al meu fill que agafi el que ell creu que li agrada o conduir-lo cap a un camí que crec que a llarg termini pot ser millor. Bueno, si hem de jutjar el Mario Draghi, la recomanació del Mario Draghi seria que nosaltres, mira, en primer lloc, reforcem molt la formació basada en habilitats, no? És a dir, no només el contingut específic d'una tècnica el saber fer una cosa determinada o un coneixement abstracte, sinó sobretot en tema d'habilitats. O sigui, una habilitat al final és una formació que, bueno, formació en habilitats és una formació que va orientada a capacitar-te en un àmbit o en una funció concreta. No? Llavors aquí hem de treballar molt més, no? És el que abans era un ofici. Bueno, sí, però bueno, dintre de les habilitats, o sigui, l'habilitat, per exemple, si dius jo és que vull ser pastisser, doncs seria aprendre a fer massa de qualsevol tipus de pastís d'una manera productiva, no? I rentable. I això seria una habilitat. Clar, llavors pot ser aprofitable per pastisseria o per cuina, no? El coneixement abstracte seria conocer la cocina alemana del segle XIX. És fantàstic, però esto quizás no te capacita demasiado, saps? Aquí és una mica la diferència, no? Actualitzar els plans d'estudi, no? I que siguin més flexibles i que responguin millor. Si jo vaig estudiar, per exemple, ADE, i tu vas fer periodisme, no? Dius, clar, doncs jo no sé quantes vegades han canviat el pla d'estudis, però jo crec que en 30 anys ha canviat dos vegades, no? El qual em sembla penós. I a l'anterior... Pensa que a la meva època, quan estudiava periodisme, no existia internet. No existia internet, clar. No, bueno, jo vaig fer econòmiques i el pla comptable, no sé si anem pel tercer,
i jo vaig estudiar amb el pla comptable del 92. Ja, i, bueno, els altres ja ni els he estudiat, eh? Vull dir, ja no els tinc al cap. Però vamos, jo espero que s'hagi actualitzat una mica el contingut, però entenc que la carrera hauria d'evolucionar, no? O sigui, no sé. Sí, bueno, sí. La certificació comuna, un altre tema. O sigui, tu teus aquell títol ara de periodista, igual a Alemanya no el pots fer servir perquè te falta el Rüsselhauser no sé quantos, nivell 3, no? Bueno, reformes en programes educatius. Un programa d'adquisició d'habilitats tecnològiques. Clar, no és només estudiar enginyeria o estudiar telecos o estudiar informàtica, sinó actualitza tot el contingut de tot el que saps en relació a la tecnologia que et millora la productivitat, no? I l'altra cosa superimportant, no? L'aprenentatge adult i la formació professional. Clar, què passa? Si tu veus que la població d'Europa està envellida i això és un problema greu des del punt de vista de mà d'obra, que també en parla Mario Draghi dintre de l'informe, clar, és que hem d'aconseguir amb menys persones produir molt més per mantenir el país. I no és només el tema de discussió, és que hem de pagar amb el sou d'un, hem de pagar tres jubilats. No és només això, perquè se suposa que els altres ja han cotitzat perquè es vagin guardant els calés, se suposa. És que les feines que fem siguin molt més productives. És a dir, si nosaltres ens pensem que per fer una feina de cambrer estem aportant molt al PIB, doncs pràcticament la veritat és que n'aportem poc, ¿vale? És un error. És a dir, no hauríem de deixar que els nostres fills es conformessin amb feines que només els hi serveixin doncs, per sobreviure. O sigui, hem de intentar portar-los per un camí que aquestes feines els generin un sou elevat i no només perquè hi puguin viure, sinó perquè també és la mostra de que aquella feina genera valor a escala internacional. I a llarg termini li continuaran pagant un bon sou, val? Perquè a més sou, més impostos. Vale? I no és el mateix pagar la meitat d'impostos amb un sou de 150.000 euros, val? Que pagar un 30% d'impostos amb un sou de 40.000. Vale? Perquè pots dir, home, proporcionalment el percentatge no té res a veure. Sí, és veritat, però te queda molta més renta disponible amb un sou de 150.000 encara que paguis la meitat, que no pas amb un sou de 40 encara que paguis un 30% d'impostos, val? Llavors no ens hem de conformar, o sigui, hem d'intentar anar cap a aquesta línia. I això sí que es veu, perquè avui en dia les feines cada vegada estan més internacionalitzades, no? Clar, jo no és comparable la feina d'un cambrer aquí que amb un cambrer de Bèlgica, el contingut és el mateix, però el sou no és el mateix, val? Tampoc ho és amb les feines tecnològiques. El que passa que, de manera progressiva, ¿vale?, cada vegada les feines tecnològiques estan en un mercat com més internacional i més globalitzat. I la mostra és que hi ha gent expatriada vivint a Barcelona amb uns sous que no són els locals de Barcelona. I això demostra que al revés també es pot fer. ¿Vale? Aquest és un primer indici, el salari, no? Llavors, una d'aquestes recomanacions aquí, el que hi ha és bastant que s'hi posi foc com un estudi de tecnologia, ¿vale? I amb aquestes qüestions d'habilitat, per poder guanyar. Llavors, la resposta de cap a on, què li recomanaria Mario Draghi als vostres fills? Doncs suposo que li està intentant dir que tireu cap a estudis de base tecnològica i també no desaprofiteu la formació professional. Perfecte. No tenim gaire més temps. Algunes altres recomanacions, així genèriques o específiques, que faci el Mario Draghi en aquest informe? Bueno, a nivell de tecnologies netes, també, que és un capítol que hem parlat poc, és un dels punts que hi fa èmfasi. Que nosaltres tenim un doble repte. És un problema intentar mantenir la productivitat també amb el tema de la producció de les energies netes. Una de les coses que hem fet malament a Europa és que nosaltres, per exemple, no sé si per dependència o per males polítiques, el preu del gas és infinitament més car que el gas als Estats Units o a la Xina. A lo millor allà no s'ha... O sigui, s'ha imprimat... s'ha subvencionat o no sé exactament què ha passat, però la realitat és que el preu és molt diferent. ¿Vale? Llavors, nosaltres, si tenim una dependència perquè no tenim prou gas i l'hem d'importar de països on situacions amb guerra o creuar mitja Àfrica per portar a través d'Algeciras, doncs aquí el gas i tot això, doncs, perfecte. I això ens ha gastat molta competitivitat.
però no hauríem de desaprofitar l'ocasió d'invertir de manera forta i contundent en energies renovables. I és bastant penós, doncs, que aquí anem molt enrere, molt enrere. I no és només una qüestió de subvenció. Jo crec que és una qüestió de que per la raó que sigui o per micromanagement d'algunes determinades companyies que no els ha interessat, doncs els governs locals no han sigut prou forts com per defensar la postura de, definitivament de les energies renovables, no? I aquí el cost de producció elèctric, doncs, és molt superior. I del gas, bueno, per suposat, ja... Sí, sí. És alarmant. Per tant, encara que no sigui difícil competir i ser net, no? Nosaltres ho hem de fer, perquè amb les tecnologies netes també hi està el futur de lo que és rentable. O sigui, invertir més en el motor d'explosió, doncs és que ni subvencionant els puestos de treball, és que poder no hauríem de fer-ho. El que hauríem de fer és directament subvencionar perquè la nostra indústria automobilística, elèctrica o d'hidrogen sigui competitiva. És que el problema és que no ho és. Val? Llavors, no cal insistir més en mantenir els puestos de treball de la indústria automobilística de motor de combustió, potser, no? O sigui, per tant, hem d'apostar per netedat, no?, o per ecologia i per productivitat futura amb energies netes. Molt bé. Doncs, Carles, ho hem de deixar aquí, no tenim més temps. Carles Roca, senior manager de CEI d'European Trends, gràcies per desgranar aquest informe Draghi del que se n'està parlant i molt. Esperem haver resolt alguns dubtes. Esperem, a veure si es posen les piles també. I, bueno, tots nosaltres també, actitudinalment. Sí, i tant que sí. Doncs moltíssimes gràcies i fins a la propera. Moltes gràcies.